vostre equip a nivell anímic? Bueno, mal, mal, malament, malament. Baixos de moral, la majoria baixos de moral. Bon vespre, ho acabau de sentir. El nano Soler ha reconegut avui que s'ha trobat una plantilla tocada anímicament per sa mala dinàmica de jocs i resultats. El tècnic, a més, ha decidit amagar les seves cartes a dos dies de visitar el camp del Recreativo de Huelva. El Mallorca ha entrenat avui de matí a porta tancada a la ciutat esportiva de Son Bibiloni. Soler no ha volgut donar pistes, però tot indica que el català canviarà i molt el sistema respecte en el de Valeri Carpi. El nano fa feina contra rellotge per recuperar un equip molt tocat. Miquel Soler dirigirà dissabte el Nuevo Colombino, seu primer partit com a entrenador a segona divisió. El nano demana una mica de temps perquè l'equip assimili el seu ideari i recorda que ell no té cap vareta màgica per canviar de cop l'imatge que ha oferit fins ara al Mallorca. Coses distintes ja tienen que verse, però esto no es coger la lámpara, frotarla, que salga el mago y me conceda tres deseos, o que chasquee los dedos y ya está. El nano no creu en els miracles i ha demanat temps i paciència, conscient que agafa un equip afectat psicològicament. Malament, malament. Baixos de moral. La majoria baixos de moral i una ment que dubta és una ment insegura. Pot dies i molta feina a fer recuperar moralment els jugadors i també començar a canviar conceptes. En un equip que nunca ha hecho un ataque posicional y que ya haga un ataque posicional y que sea de una brillantez, rozando al mejor equipo que lo haya hecho en su historia. Esto no puede ser. Si fa en cas de les paraules del nano, Marco Asensio tornarà a sa banda. El tècnic li demana que el seu joc sigui més imprevisible. Tiene mucha calidad, pero tiene mucho margen de mejora. Casi todo empieza la jugada él y la acaba él, ¿no? Y acaba perdiendo más balones de los que convierte en efectivos ofensivamente. Amb Sandrós descartat per lesió... No está Sandrós. ¿Quién es el sustituto? Company. Pues yo creo en él. El nano ha demanat confiança en els seus futbolistes. Y esa es la mentalidad que tiene que tener. Entrenador, cree en mí. Lo haré bien. Superaré a mi rival. La finalitat és guanyar, no? Si fem bé les coses en el terreny de joc, si millorem alguns aspectes del joc, la victòria estarà més a prop. Demà l'equip tornarà a entrenar porta tancada a l'estadi de Son Moix.